Què et passa, Ferracotxe? Molt bona gent. Ara m'agrada. Què et passa, Ferracotxe? Què passa fora cotxes? Ens ho preguntem cada dia, per bé que hi ha alguns oients que diuen quines ganes que sigui divendres per escoltar què en pensen de tot a fora cotxes. Perdona, des de l'1 de setembre que l'estem repassant cada dia l'actualitat de fora cotxes, amb el Jair Domínguez. És gent de l'any passat. Ah, gent del passat, vale. Del passat, vale, que han vingut amb el DeLorean, no? I per això, i és aquesta gent a la que hem fet cas. Molt. Que veien que el programa fluixejava i li fotem fora cotxes aquí, que ho arregla tot, Molt bé. És que jo no escolto la ràdio, sap? Ah, què diu ara? Però aviam, la ràdio ara és un concepte molt antic, vostè. Ara és internet, és internet. Clar, els podcasts, hi ha gent que no sap ni que som un programa de ràdio. No. Una cosa que es descarreguen del mòbil. Solo de internet, solo de internet. Això ens ho van dir una vegada, no? Son eso de internet. Sí, de los podcasts. Això és terrible, Això los de internet. Sí. I la gent et demana fer-se una foto amb tu i no sap ni qui ets ni com et dius, És molt fort, això. Bueno, és violent, per si de cas, Fernando. Això és el que s'ha de dir sempre. Bé, temes molt personals avui, Avui hi ha prou de política i de prou de fotre'ns en coses. Avui és... preguntes que té la gent a fer-se, no? O coses que els ha passat com una... Fixeu-vos el que diu un usuari avui, quin tema més... Una cosa molt puntual, no? Diu... Menudo pibón acabo de ver en el Mercadona de Blasco Ibáñez. M'encanta, perquè Fora Cotxes també és això. És l'anècdota individual i menys útil del món. Però és igual, però ell ho celebra, igual comentar. És això, sí, senyor. Després entra i aclareix. Pelo de 10, cara de 10, ropa de 10, voz de 10. No he puesto fotos. Clar. Què passa quan fas a Fora Cotxes un tema i no poses fotos i estàs parlant d'una tia bona? Doncs que et vanegen directament o et trobes una resposta com la d'un senyor cantat i li ha dit... I polla de 10. Jo estava pensant com podien esgarrar, no?, aquesta bonica escena que tots ens ha passat, que en un supermercat o on sigui, al tren, al metro, has vist una persona que dius, ostres, és de 10. Sí. Que... Oh, que culo! Possiblement no la veuré mai més a la meva vida. No. Com es podia esgarrar aquest moment tan bonic i tan personal? Oh, esgarrar. Escolta, tu què saps? No se sap mai, escolta. D'acord. Jo què sé. Doncs per gustos, colors. Passa molt, a mi va passar moltes vegades amb gent d'esquena. Que dius, nois i noies molt guapos d'esquena, que dius, no giris, perquè ara ja t'he idealitzat, ja està. Home, a tots ens ha passat lo del heavy, no? Que dius, aquesta tia fa pinta, ja gira, i és un heavy molt polit, amb el cabell ben planxat. Que s'ha rentat el cabell. Fins i allò que t'has acostat a olorar el cabell. Una mica stalker, Timotei. I resulta que és el cantant de Mastodon. Però els heavy són nets, ja ho sabem, això. I per això ens hem endut més d'un disgust alguna vegada. Vinga, un altre tema que us encantarà. Diu així. ¿Usáis esponga para ducharos? Aviam, nois. Com ho resolen? Perquè més enllà de la falta d'ortografia, sí que és veritat que hi ha gent que és d'esponja i gent que no. És de mans. O de guants. Mira, semblava molt difícil... De guants, Fer pareixer... Guarro. Un guant de cril, home. Un guant d'aquells que són guant esponja, no? Sí, d'espart, voleu dir. Aquells que rasquen, no? De làtex, no? Per treure la pell morta. M'encanta. De làtex no són per dutxar-se. Que fan una miqueta d'exfoliació. Sí, home, una miqueta i vigila, com no vigila, estàs borres els mugrons. Fem un cafè? Després. Doncs la resposta que més m'ha agradat era un senyor que li ha dit... Esponga no sé, pero el estropajo que tiene tu madre ahí abajo. De vegades penso que el que fa aquestes sortides, com el d'abans, és sempre el mateix. És com un tio que està allà a punt per rebentar-ho tot. I a més molt ràpid, Escolta, hi ha un tema una mica llarg que us l'he de llegir tots. Però és que el titular donaria per la secció de divendres, però el resumirem avui perquè ja trobarem millors coses. El tema és... Mi vecina, la buenorra, me ha pillado cagando.
I ara us el llegeixo perquè té molta tela. Sí, perquè això... A veure què passa, no? No, es resumeix en que el tio ha entrat al lavabo a obrar i la seva xicota ha sortit de casa i s'ha deixat totes les portes obertes i la seva casa està distribuïda de tal manera que hi ha un passadís que va fora directament i el tio caga amb la porta oberta, val? Clar, i el tio diu... Ja és mala sort, eh? Diu... Qué desfachatez de situación. Mi vecina, la que admiro por su físico, pero siempre desde el respeto. Me ha pillado cagando, qué bajón. Y no lo digo por lo que estaba bajando realmente, sino moralmente hablando. Cuando estoy allí, soltando el turrón, me da por mirar al frente y veo todo abierto, puerta tras puerta, y pasillo tras pasillo, incluido el del edificio, al fondo del todo, no, en la puerta del ascensor, a mi vecina, la buenorra, mirándome con cara de hazmelo en el pecho, jaja. Y digo, jaja, no, eso no, era más bien cara de pero qué cojones es esto. Bé, l'explicació ja sola mereix el Pulitzer que... I tant. Que li van... Fins i tot una adaptació cinematogràfica amb molta profunditat de camp, molt, eh? Una mica la... Orson sí, Welles, senyor, aquesta sí, escena que es vegi el tio de lluny i sí, l'altre, senyor, saps? L'hauria... Ho faria bé David Fincher, això. També. Un tiro llarg, no? Molt llarg. Doncs, escolteu, és fort perquè els foreros no s'han immutat per tota aquesta escena. Fins i tot algú li ha dit «Donde dices vecina buenorra quieres decir tu madre», no? I clar, s'ha carregat tot l'ambient que havia creat aquest senyor, que ho ha explicat molt i molt bé, no? Sí. Vull dir que això es faci pensar que no només hi ha garrulos a fora cotxes, que hi ha gent que escriu molt i molt bé. Molt bé, molt polit, i ens fan riure molt amb les seves anècdotes quotidianes a l'hora d'obrar o del que sigui. Jair, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.